el balanç és positiu perquè s'han millorat substancialment doncs, tots els establiments que van ser inspeccionats, sobretot pel que fa al tema de l'etiquetatge. Per tant, la campanya ha donat un bon resultat. Ara bé, això no és suficient. Evidentment, una campanya és la que impulsa i la que dona informació per un bon etiquetatge. Però, evidentment, aquesta actuació s'ha de fer sempre al llarg de tots els dies i de tots els anys.